Home, hi ha de tot i per sort que hi ha de tot. Crec que segueix sent un bon moment, és un bon moment, fa anys que estem dient que és un bon moment i ho podem seguir dient, segueixen traduint les nostres obres. Comparat amb la meva generació, la meva època, tenen moltes més virtuts que nosaltres, perquè nosaltres teníem un defecte molt gran que era, bueno, un defecte, una mancança, que era bàsicament la ignorància, no? O el que no en sabíem prou. I aquesta generació surten molt preparats. Potser un petit excés d'arrogància. Doncs jo crec que és perquè ja en tinc prou de diners i també perquè sóc molt vago. Ah, sí? No, però jo preferiria que guanyés ell, perquè el Ser de Girona, ja dic, m'ho restaran tota la vida si guanyo jo. I dic que anar a guanyar per Ser de Girona, dic, no volia per de cap manera guanyar jo. Et pots emocionar amb una cosa que sigui una merda, però com que Esteve t'agrada. És ell, és el senyor Benet i Jornet, i aquí m'estimo, vaja, és el meu pare número 2. Tinc el pare biològic i el Benet. Ara m'estic fugint d'estudi, Hi ha molts pocs temes amb els quals no es pugui fer comèdia. Jo què sé, la pederàstia. Fer una comèdia de ¡oh, qué divertido! Me he tirado un niño de 3 años. ¡Uy, me parece, para mí es un poco mayor! No té gràcia. El primer record d'infantesa que em ve al cap és una imatge de ma mare pentinant-se al lavabo de casa i crec que jo devia ser molt petit perquè veig ma mare com un gegant i jo des d'un punt de vista molt baix. Plorar és complaure'm en l'obra que estic escrivint i, per tant, creient que ho has fet bé, deixes de vigilar si realment ho has fet bé o ho has fet malament. I, per tant, procuro ser molt dur amb mi mateix i no creure en els plors. Cadascú ha de fer el que està a la seva alçada. No hi ha res que no m'agradi de l'escriptura de la Cristina. Però les faltes d'ortografia. Que fill de puta que és. Per tant, podem dir que és un bon moment. Podem dir també que hem de ser humils perquè, evidentment, som un país molt petit i hem d'aprendre moltes coses. Hi ha dramaturges com l'anglesa, la irlandesa, per exemple, a les quals estem anys llum, però tot i així penso que és un molt bon moment i hem de ser positius. Excepcional, impressionant, total, sensacional, únic, de primeríssim ordre. El bo i millor de la tradició teatral d'Occident. I ja n'he fet de drames, que vaig fer paraules encadenades, que vaig fer carnaval, que eren molt dramàtics, però la gent reia igual. Per què? Doncs dec tenir un problema, que escrigui com escrigui, dic tonteries. No, perquè jo el que tenia poso de les semifinals, potser no interessaven a ningú les semifinals. És molt cabron, trobo. Perquè si entenem el món del sexe d'una manera àmplia, hi va haver més que paritat. No val, o sigui, ha fet servir totes les nostres converses privades per posar-les en una entrevista. Això no es fa, perquè això no és l'amistat. M'agrada molt el Sergi Balbel, m'agrada molt la Lluïsa Cuniller, m'agrada molt el Pau Mills, m'agrada molt el Guillem Clú, la Marta Butxac, la Cristina Clemente, el Casanovas, ara hauria de dir-los tots i no deixar-me en cap. Però de tots, n'hi ha un